Bé, jo només us volia agrair que haguéssiu vingut avui, un dimecres així a la tarda, a veure, per sentir la Teresa i el president Torra la presentació del seu llibre. Només dir-vos que és potser l'acte on hi ha més personalitats que s'ha fet mai a l'agrupament, perquè comptem amb un molt honorable president de la Generalitat, una molt honorable presidenta del Parlament i una honorable Creu de Sant Jordi. Ai, sí. I res més, no us dic res més. Agrair-vos a tots que heu vingut i endavant, Teresa, tot teu. Molt bé, president, molt contenta d'estar aquí, molt, i amb tots aquests companys de tant temps que no veia, molt contenta. Bé, jo ja sóc una mica grandeta i m'ho he escrit aquesta vegada. Normalment no ho faig, però aquesta vegada he preferit escriure-ho. O sigui que, per tant, farem una conversa, després ja sortirà el que surti, però bé. Bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per venir, és un estol, la gent no havia vist mai tant de gent en l'agrupament. Bé, gràcies, estimat president, per voler compartir aquesta estona amb nosaltres. És el tercer llibre que et presento, president. El primer va ser els últims 400 metres, que encara hi som ben encallats, no? Bé, el segon va ser Ripoll, i va ser tan bonic, que recordes? Les hores tristes, les hores greus. I va ser l'últim moment que vas parlar d'una senyora que ara no l'anomenarem perquè no val la pena, però vas estar tan brillant, que la gent es va aixecar, tota la gent de Ripoll, a aplaudir. Perquè va dir que el dia més feliç de la seva vida és quan va dir a algú que ja no cabia, ja només necessitava un taxi per venir al Parlament, en comptes d'aquella munió que havien tingut abans, recordes? I quan vas explicar que la teva mare, que li vas dir soc president, i va quedar, bueno, la vostra mare, que no va dir res, va ser un moment esplèndid. Doncs bé, continuem. Aquest és el tercer llibre. Confesso que he trobat la lectura d'aquest llibre apassionant i realment considero, he patit per aquest llibre, president, perquè no estic a l'alçada no estic a l'alçada de saber tantes coses com per poder parlar amb tranquil·litat d'això. Jo si parlem del reciclatge de mestres i del català és la meva vida que he fet sempre, per això realment m'agrada molt llegir, he llegit bastant, però tenim moltes coincidències que penso que val la pena d'aprofitar-les. Bé, de fet, això és la biografia de l'Armand Obiols o del Joan Prat, però realment és molt més que això. És la història d'un període de la nostra vida col·lectiva, la història del noucentisme, dels lletraferits, de les colles, dels autors, dels nostres i dels que no eren nostres i que van poder fer-hi petja en la nostra literatura. Ens passegem a través de la seva lectura per les revistes, els diaris, la poesia, la crítica literària, l'exili i al final la vida. Una vida ben de novel·la, no? Com dius tu, no? La novel·la de Rossi. Molt bé, diu. La lectura d'aquest llibre m'ha fet patir, és així. És un llibre ambiciós, només cal que miris les pàgines de darrere totes les anotacions que té, que són brutals, que si tinc temps me les aniré llegint perquè ara hi he entrat en el llibre, és com tot en la vida, quan entres en una cosa i t'agrada i ho respectes, doncs ja aniré fent, però calma. Bé, però de fet hi ha unes coses molt característiques. El meu pare va néixer a Badalona, però va viure per unes circumstàncies de la seva família a Vilanova. I a Vilanova el meu pare era també un lletraferit, no té res a veure amb l'Obiols, però un home que li agradaven les lletres, que era una persona molt llesta, i va formar part de la colla de Vilanova. I a la colla de Vilanova van fundar una revista que es diu Prisma, es deia Prisma, hi havia tota la intel·lectualitat del seu voltant, jo tinc revistes d'aquestes per si un dia tens interès. I després el meu pare va venir a Badalona perquè va ser un problema familiar. El seu pare va treballar en una fàbrica de Vilanova, eren 6 germans i se van haver d'anar a Vilanova, però quan el pare es va morir, molt jove, perquè van tornar a Badalona, que era on havien nascut. I bé, només va quedar un germà, que era el gran, que havia tingut una novieta i es va casar amb la novieta de Vilanova, i després va tornar a Badalona. El meu pare, quan va tornar a Badalona, va posar una impremta que va estar molt al dia, va fer la revista de Badalona, després la Veu de Badalona, i va col·laborar com a escriptor i com a impressor. I
I això, doncs, llavors hi va posar Prisma en record del nom de la revista aquesta. Per tant, i tenia un amic, molt amic, el meu pare, que era en Joaquim Mir, el pintor, molt amic. A casa teníem un quadre que després, per coses de la vida, que un dia, ja petit com ja us ho explicaré, va desaparèixer, però d'aquelles masies del Mir que valen milions, valien. A mi no em va tocar aquesta masia, però estava, deia el meu amic, estimat amic Francesc Casals, amb afecte. I el Mir també vaig veure que formava part de la colla de Sabadell. Per tant, estava en aquesta onda. Bé, us volia dir això com a anècdota. I ara he preparat això com una conversa, president. I per començar les preguntes, doncs he agafat algun text o bé teu o bé de l'Obiols. Per tant, comencem la conversa i parlarem d'en Joan Prat, l'home i el poeta. En Joan Prat, Esteve, va néixer l'any 1904 a Sabadell, el mateix any que el meu pare, també és curiós això. I va viure a la Via Massaguer, a Sabadell. I a la Via Massaguer, resulta que el meu pare, és que això és curiós, el meu pare va fer la guerra i el van posar presoner a Sant Marcos de León. I a Sant Marcos de León hi havia un veí de l'Obiols, que era el senyor Ribalta, que va ser un prohom que va ajudar molt a la faràndula, que era el teatre de Sabadell, que va ser presoner també en el Sant Marcos de León. I van ser, el meu pare i ell van ser amics, amb circumstàncies tan adverses, no? I després una amistat que ha durat tota la vida. Ell va ser el president, el padrí de noces dels meus pares, i jo per la festa major de Badalona, els senyors Ribalta, el dia 15 d'agost venien a dinar. Per tant, una mica més de cosa de Sabadell i de Badalona. Molt bé. Doncs vinga. Començaré aquesta vegada per unes breus paraules de l'Obiols, d'en Prat, encara era en Prat. Vull escriure uns versos per diumenge. Aquest matí deia que no ho faria, però la Montserrat els llegirà i estarà contenta. I una altra petita cosa que diu ell, diu: vull deslliurar-me d'una vegada de la influència de Carner. Fins que no hagi interioritzat totalment Mallarmé i Valerí, no tornaré a escriure versos. I ara la pregunta, president. Parla'ns del procés i dels objectius que perseguia Prat pel que fa a la seva poesia. Molt bé, doncs molt bona tarda a tots, moltes gràcies per haver vingut aquí i gràcies Teresa per aquesta tercera presentació. Espero, a veure si tenim una oportunitat més endavant de presentar-ne alguna altra més. Ara la Teresa us parlava amb molta confiança, com si tota la sala sapiguéssiu perfectament qui va ser Joan Prat, hermano Obiols, i potser hauríem de retrocedir una mica, en el sentit que segurament aquests dos noms en ells mateixos, potser si algun cop algú els ha llegit, però no m'imagino que no amb massa profunditat. Si jo parlés de la colla de Sabadell, aleshores sí que segurament ja hi hauria més consens sobre qui va ser i què va representar, i molta gent ho associaria a Pere IV o a Francesc Trabal. I si parlés de Mercè Rodoreda, el 100% de tots els que esteu aquí diríeu: sí, home, esclar que sé qui és Mercè Rodoreda. Bé, Obiols està present en la vida de tota aquesta gent, de la colla de Sabadell, de la Mercè Rodoreda i d'aquella Catalunya als anys republicans, de la qual ell penso que és un personatge molt interessant per, diguem que de la generalitat de la intel·lectualitat catalana puguem treure una categoria, un personatge que ens defineixi una mica què aspirava aquella generació republicana, d'aquells intel·lectuals republicans dels anys 20 i 30. En aquest sentit el fa especialment interessant. Ja anirà sortint al llarg de la conversa. Però és bo situar Joan Prat, que efectivament aquest era el seu nom i que ja de molt jove agafaria el pseudònim d'Armand Obiols, amb el qual el coneixerem i signarà la seva obra, que bàsicament estan fetes de poesies, d'articles, i que ell no va en vida publicar mai res en forma de llibre, sent probablement un dels intel·lectuals més potents, un crític que ho havia llegit tot, un home que
i ara faig ja referència a aquest fragment d'aquests dietaris, no? que tenia una ambició i unes ganes de coneixement sobre la literatura que precisament jo d'alguna manera m'he atrevit a qualificar-lo d'un Bartleby, no? Coneixeu tots el conte del Bartleby l'escrivent, aquell escrivent que preferia no fer-ho, no? Preferia no fer moltes coses. Obiols és un home que prefereix no escriure, o no escriure des d'un punt de vista d'acabar una obra perquè pugui ser publicada. Prefereix que escriguin altres, o prefereix criticar-los, o prefereix fer altres activitats. I per això és tan autocrític i tan autoexigent amb ell mateix que d'alguna manera aquesta exigència el porta a un erm literari. No, és així, no acaba publicant cap llibre en vida, i tot el que coneixem de l'Obiols va ser després de reculls que es van fer de poesies, etc. Per tant, és un home que paradoxalment gaudeix d'un altíssim prestigi intel·lectual en aquells anys 20 i 30, com després també tindrem oportunitat de veure, però que, insisteixo, no és un prestigi que estigui basat en una obra literària concreta, no? I a mi és una de les coses que més em van atraure de l'Obiols. És a dir, vaig dir, bé, si aquest home era tan conegut, si les seves crítiques eren tan ferotges i tan buscades, no? I si, a més, resulta que és un dels personatges claus per entendre la colla de Sabadell i aquell intent de modernitat que va suposar la colla de Sabadell. Si ell, juntament amb els seus amics Trabal i Oliver i Pere IV, doncs seran els directors de la política cultural d'aquest país en guerra, en la guerra civil, són ells, és la colla de Sabadell la que dirigeix la política cultural de Catalunya. Dic, bé, en què es devia basar aquesta fama de l'Obiols, no? No sé, què va passar aquí? I aquest interès a mi em va portar sobretot a intentar deslligar-lo de l'Obiols de després de la guerra civil, que és l'Obiols que s'enamora de Mercè Rodoreda i que serà la parella de Mercè Rodoreda fins a la mort, fins a la seva mort. I sobretot, i també deslligar-lo de la colla de Sabadell, és a dir, mirar l'Obiols en ell mateix, no? Aquest home què va fer, i què defensava, i què va escriure, i què opinava. I en aquest sentit tenim la sort de poder comptar amb uns dietaris a l'Arxiu Històric de Sabadell, uns dietaris de joventut de l'Obiols, que són boníssims per entendre aquest primer Obiols, no? El primer Obiols és l'Obiols més... sempre estarà immers en la literatura, però el primer Obiols, l'adolescent Obiols, és un jove que té aquesta ambició literària altíssima, vol llegir-ho tot, però no vol escriure res fins a... Ell diu penetrar amb els seus autors, que a part dels que has citat, doncs Paul Valéry seria un dels seus grans ídols, no? I home a seguir. I per tant, és un jove que ja aleshores els seus contemporanis de Sabadell el veuen com un raravis, una persona que ho coneix tot, ho ha llegit tot, és capaç de criticar-ho tot, no? I per tant, de tot el grup del que després coneixerem com la colla de Sabadell, ell és l'intel·lectual més profund, no? Molt més que Francesc Trabal, que després començarà a escriure les seves novel·les, o que Joan Oliver, que després escriurà les seves poesies. En aquell moment, en aquells anys 20, ell neix el 1904 a Sabadell, però als anys 20, quan ja comença a publicar en el diari de Sabadell algunes poesies, etc., ell és el pal de paller de la colla, és el gran intel·lectual del moment. I té aquesta gran ambició, que alhora és una ambició que el frustra, perquè no escriu res per publicar. També he de dir que es frustra en el sentit de... No que ell es frustri per no escriure, no, ell ja li està bé no escriure. Ja li està bé, és un home que si es pot passar tot un dia en un cafè llegint i fent crucigrames i llegint novel·les policíaques també, doncs estarà encantat de la vida. Cal entendre el personatge així, no? I per tant,
a ell el que li interessa doncs és llegir, és anar aprenent. Molt bé, doncs continuem. També és curiós perquè jo també m'hi he fixat amb el Bartleby, o sigui que mira. Bé, jo el segon apartat li dic Armand Obiols, del silenci a la paraula brandada, perquè és quan comença a les revistes i la crítica i tot això. En el dietari de l'Armand Obiols, el novembre de l'any 26, trobem aquestes paraules. De fet, ell tenia 22 anys. I és unes paraules, bueno, que és un Obiols que és com més tendre, diu. Tinc set de solitud. Com més va, més negligeixo les amistats. I més confortable trobo la meva pobra cambra i més estimulants els meus llibres. Sento la pura voluptuositat del treball. Passo hores i hores llegint dintre de la meva cambra, amb un llibre al davant, quiet, immòbil, fervorós. El món de fora em sembla radiant i vell, ben fet. I després canvia absolutament i diu: per trobar el món vell no hi ha com no viure-hi. És trobat deliciós, no? Exacte. I bé diu això i després diu: com que no hi soc, estupendo. Bé, la pregunta segona al president. President, tu que has penetrat, la paraula, penetrat intensament en el fons del personatge, mira quina pregunta ara, que he coincidit. Creus que l'actitud del Obiols és fruit de la influència de Bartleby? Espera, que encara no he acabat. O a causa de la seva naturalesa propícia als estats d'ànims depressius, que també ho era, o l'excés de perfeccionisme, o la fascinació per dir no. Doncs la resposta és una mica de tot. La resposta és que efectivament, insisteixo, el seu desig de perfecció i d'assolir una perfecció formal a l'hora d'escriure un poema el portarà, per exemple, a rebutjar tota la seva obra poètica d'abans de la guerra, tota. Dirà, això no val res, no? I a nosaltres ens sembla que és molt bona, no? Però ell considerarà que no val la pena. Però també és veritat que aquest caràcter introspectiu, tendent a les depressions i a uns certs alts i baixos, segur que va influir en aquesta personalitat, no? Ell és un home, a més, que abans has esmentat un nom, Montserrat, aquella Montserrat que esmentaves, no sé si després hi haurà alguna pregunta, i ho deixo. Al final hi haurà una pregunta de Montserrat, si no és impossible que marxem aquí. Doncs així ho deixarem així, la gent estarà atenta, perquè hi haurà un tema, diguem. Sí, i el tema Bartleby, que una mica la idea del Bartleby em va sortir, o la vaig agafar prestada del Vilamates, que va fer justament un llibre molt bonic sobre els Bartlebys, no? I en el fons jo crec que a Catalunya més aviat abunden els anti-Bartlebys, és a dir, els que escriuen moltíssim i escriuen molt bé, i sort n'hem tingut, no? Josep Pla, Josep Maria Sagarra, són justament els oposats, no? Però en Obiols això no va així. No va així, primer, perquè ell s'autoexigeix un domini, primer de dominar, un domini de la llengua, un domini de la literatura tal, que clar, per arribar-hi mai arribes, sempre necessites llegir més, ser millor, i això et frustra a l'hora d'escriure qualsevol cosa i no et sembla suficient, no? I això, aquest excés d'autocrítica, doncs jo crec que sense cap mena de dubte el va fer restar en aquest anonimat. Ara, també insisteixo, com és que apareix l'Obiols i que la gent el coneix? Doncs perquè ell escriurà en el diari de Sabadell, que és un diari que agafa la colla de Sabadell, i el fa seu, i és un diari deliciós, perquè no és un diari que no té res a veure amb el que ens podem imaginar com un diari de notícies. S'inventaven les notícies, no? El Trabal i l'Oliver feien jocs de paraules, sobretot hi havia una gran batalla, diguem, amb el sector més conservador de Sabadell, que tenia un altre diari, no, La Veu de Sabadell, i llavors entre tots dos diaris eren unes guerres tremendes, no? Però els articles ja d'Obiols aleshores, en el diari de Sabadell, són articles sempre d'una gran profunditat, uns articles i uns poemes que publica
bellíssims, i per tant és un home que es va agafant ja un petit prestigi. Sabadell és als anys 20 i 30 és la segona ciutat més important del país. També cal tenir-ho present, això. I com és que va passar a Sabadell, la colla de Sabadell? Perquè era la segona ciutat del país i per tant també era lògic que la segona ciutat produís uns personatges d'aquesta categoria. Però després, a més, d'aquesta primera fase potser més poètica i més en l'àmbit de Sabadell, hi ha qui es comença a adonar que aquest home val la pena tenir-lo com a crític literari i aquí farà el salt algunes capçaleres de Barcelona, d'aleshores, premsa sensacional, però que ja no ens en recordem, La Nau, La Publicitat, etc., on ell, i Mirador, on ell publicarà unes crítiques literàries que el fan en el petit món, en el petit cercle literari, temible, perquè critica tot el... Ell no té cap mena de pudor i inhibició per si allò es considera que aquell autor ha escrit una obra horrible, ho dirà així, ho dirà molt ben dit, no dirà la paraula horrible, farà 30.000 voltes, però dirà que allò no val la pena, no? I sempre anirà, tot i la primera cita, per exemple, que abans feies referències, necessito allunyar-me de Carner, ell en el fons sempre està molt a prop de Carner. Carner i Riba i acaben sent dos amics seus, no? Vull dir que ell està molt a prop sempre dels de dalt de tot, de l'exigència màxima, de l'autor més difícil. Allà és on va sempre l'Obiols, l'autor més difícil. Bé, doncs, ara he fet una mica d'introducció en aquesta tercera pregunta, perquè és que realment el que sí que us volia dir és que el llibre del president és abassegador en el sentit que no... Però és que veus que no saps res. Jo m'he adonat que és tan complex i tota la política i que el que passa i aquí el que passa fora. Doncs jo, perquè ens entenguéssim, per fer-ho més fàcil, he pensat que potser que diguéssim què havia passat des del punt de vista polític en aquell període, que ara entrarem a les revistes, i llavors doncs tots ja lligarem caps, no? I llavors tu podràs explicar tot el que et sembli. Bé, doncs jo he posat la Mancomunitat, de l'any 1414 al 17, presidida per Prat de la Riba, del 17 al 23 per Puig i Cadafal. Es va crear el Partit Republicà Català, amb Francesc Layret i el Lluís Companys, l'any 1917. Hi va haver el cop d'estat del general Primo de Rivera, l'any 23. Hi va haver el primer estatut de l'any 31. El cop d'estat del general Sanjurjo, l'any 23, i l'estatut del 32. Tot plegat es viu amb especial intensitat a través de les revistes de l'època en les quals l'Obiols hi té un paper molt actiu i decisiu. Ell va treballar o va escriure amb la revista La Nau, que va crear Rovira i Virgili, i que va durar del 27 al 33. Després la revista de Catalunya, que es va començar l'any 1924 i que encara dura, i després la Publicitat a partir de l'any 22. Després dels silencis, Obiols hi torna. És particularment actiu durant els anys 30 i 31. El crític intolerant esdevé un polític intolerant. I la pregunta del president, que és una pregunta de molta importància. Com es pot sintetitzar aquest moment tan decisiu i tan convuls? Quin paper van representar els intel·lectuals en general i Obiols en particular? Ja ho començaves a explicar una mica això abans en aquesta segona. O sigui, hem vist el primer Obiols, que és el poeta i és l'home absolutament dedicat 24 hores a la literatura. Després apareix l'Obiols crític de literatura, per tant encara estem en un àmbit literari. Però a partir de l'any 29, 30, 31, ell farà de comentarista polític. Aleshores, clar, ens hem de situar en els anys 30. Als anys 30, com a mitjà de comunicació, només hi ha la premsa escrita. Després apareixerà la ràdio, però és com si, no sé, que feu qualsevol referent ara de TV3 o de la ràdio, no? I per tant, els periodistes gaudeixen d'un cert reconeixement, d'una lectura per part de molta gent. És l'únic mitjà a través de la qual t'arriba la informació.
Però per mi és tan important justament perquè aquella premsa catalana, revistes, siguin revistes de Vilanova, de Sabadell o de tot el país, o siguin revistes d'àmbit nacional, el que per mi fa, sobretot, és estandarditzar la llengua, es fan arribar la llengua catalana arreu, no? Creen un model de llengua. Per això em serà tan important, i jo per això he perdut algunes hores mirant-me la premsa d'aquells anys republicans, perquè crec que no són només articles que valgui la pena en ells mateixos, penso que també ajuden a primer a estandarditzar la llengua i segon, en general, tota la premsa catalana té una vocació, diguem, de nacionalitzar el país. Primer, perquè el país que havia recuperat una mini sobirania amb la Mancomunitat, que era la suma de les 4 diputacions. Es veu l'any 23-24 com Primo de Rivera fa el primer cop d'estat que tindrem en el segle i per tant queden anul·lades la Mancomunitat per descomptat i tota una sèrie d'institucions i de projectes. Però queden els diaris, molts d'ells censurats, però queden els diaris amb els quals fer arribar missatges. I Obiols, en aquests anys, fins al 31, aprofitarà la seva capacitat per convertir-se, d'alguna manera, en un comentarista polític reconegut. La popularitat de l'Obiols li ve aquí, no ens enganyem, no li ve ni dels poemes que els ha llegit 4 gats, ni de les crítiques literàries que els han llegit 5 gats. La crem de la crem ho ha llegit, i sap qui és ja l'Obiols, però la popularitat, una petita popularitat, li ve en aquests anys 30, quan ell fa de comentarista polític, i ho fa amb un diari que no ens en recordem, però és el diari més important que tenim del país, que és La Publicitat, el diari on va escriure als anys 20 les cròniques des de París, Josep Pla, les cròniques des de Berlín, Eugeni Xammà, on escrivia Carles Soldevila, on Pompeu Fabra va publicar les converses filològiques, etc. És un diari que realment és una meravella, qualsevol exemplar que agafis. Doncs l'Obiols es converteix en l'editorialista d'aquell diari, de La Publicitat. Això vol dir que ja no només són els Ribes i Carner, els happy few, els que estan seguint a l'Obiols, sinó que de sota ja hi ha molta més gent que llegeix un jove, encara és un jove, que es diu Obiols, i que a més a més resulta que és un tio tan intransigent com era amb la literatura, i per tant no té cap mena de pietat a l'hora de criticar els polítics que rebaixen l'Estatut, que accepten les imposicions de Madrid, etc. I que té una frase, per exemple, molt bona, que diu: ells, els espanyols, volen devorar-nos i nosaltres, els catalans, no volem ser devorats. Una mica és una dels leitmotiv d'Obiols. Però per això és tan interessant l'Obiols, perquè jo agafo l'Obiols com un referent d'aquesta generació. Em dóna la sensació que potser no amb la intensitat, diguem, que avui en diríem independentista de l'Obiols, però tota la premsa catalana en aquells moments és una premsa que vol catalanitzar el país, perquè vol fer el país, vol fer a través de la cultura un país millor. A través de la cultura un país millor. Això és la colla de Sabadell, de fet. La colla de Sabadell té aquest objectiu. A vegades s'ha presentat la colla de Sabadell com uns bohemis, uns aixalabrats. Jo hi devia col·laborar amb aquella foto que em van fer amb el paraigües i el pa. Però bé, aquesta famosa foto no ens ha de fer oblidar que els homes de la colla de Sabadell són uns liberals perfectes, que Francesc Trabal oscil·la entre Acció Catalana i la Lliga. No són uns revolucionaris, no són uns bohemis, són uns joves intel·lectuals catalanistes que volen fer país a través de la cultura. I que això els mou a, diguem, convertir tots els instruments que toquen en instruments de catalanitat i fer les coses molt ben fetes. No hem d'oblidar també que un dels projectes de la colla de Sabadell també és una editorial, que és l'editorial de La Mirada, una editorial que publica uns llibres molt bonics, perfectes, on publica Josep Pla, on publica Segarra, on publica Carles Riba, tot el millor del millor publica a La Mirada. I tot això
està permetent a l'Obiols que entre la crítica literària, els seus poemes, la mirada, els seus comentaris polítics, doncs sigui un home, diguem que conegut, i el petit coneixement que aleshores la gent podia tenir de l'Obiols venia una mica de tota aquesta activitat. Sí, sí. Bé, ara arriba un moment dificilíssim, no? Hi ha els fets del 6 d'octubre, les eleccions del febrer del 36, va guanyar el Front d'Esquerres i això va propiciar l'aixecament militar del Franco i la Guerra Civil del 36 al 39. En aquest cas concret, les preguntes són de l'autor, el president, i realment posen la pell de gallina. Jo va costar dormir, després de llegir-ho al vespre i m'ha costat dormir. Diu, a Sabadell, aquella nit, la família Obiols Trabal, perquè ja sortia la Montserrat, però en aquest moment l'Obiols i els Trabal ja tenien un llaç familiar important, està en l'angoixa més absoluta, com milers de famílies catalanes. Qualsevol situació és dolenta. La manca d'un pla, la falta d'una estratègia planificada, la desesperació per l'avenç inexorable dels feixistes provocaren que, això és definitiu, a la desgràcia de l'exili s'hi sumi la misèria de l'èxode. Es trobava una cosa tan punyent, tan imaginat la gent marxant d'aquella manera, amb una mà davant i una darrere, sense res planificat. De fet, és com acostumem a marxar a l'exili. Sí, però que jo després he llegit el teu llibre i he vist que els bascos, per exemple, tenien una solució... Sí, però els catalans no tenien ni un duro per la pobra gent que estava a l'exili. Els catalans sempre anem així. Però els bascos van tenien uns diners, planificaven, la gent va poder menjar calent, almenys els primers temps, per saber que si marxaven o no. Vull dir que, jo, a Badalona, també per circumstàncies familiars, l'avi del meu marit era el director de Can Fabricots, i allà van venir, es van acostar tots els feixistes que venien amb els cavalls i tal, i per allà passaven la carretera de Badalona a Mataró, la típica, tota la gent quan sortien d'allà. Hi ha fotos de casa que havien fet des del balcó que són extraordinàriament horroroses, sense res, amb un carro, amb una cosa que ara seria potser un carret d'aquests d'anar a comprar, no? Amb el mínim. Bé, tots els intel·lectuals perseguits, molts morts, mil i pico de morts, que aquell mateix dia, no sé, he llegit el teu llibre, l'exili, la guerra. Josep Termes ens presenta la dicotomia entre revolució i guerra, que trobo que és molt, molt bonica. Diu, amb la revolució apareix l'idealisme i la mobilització desconeguda i brutal de totes les energies positives, però també el descontrol, la venjança personal, el sadisme i l'acte arbitrari. O sigui, quan va venir el Franco, tots els pobles, Badalona també, gent que denunciava uns, que denunciava l'altre. La meva mare va tenir la desgràcia que la cadència estava a la Llauna, que és la fàbrica més important que hi havia, i la van col·lectivitzar, i va tenir la desgràcia que va haver de deixar perquè es moria la falange, i llavors va passar per les mans de la meva mare totes les denúncies que es feien d'un cantó del carrer a l'altre, i clar, els esgarrifós, aquell, i gent d'ordre o de superordre que anaven denunciant a tort i a dret. Bé, hi ha una altra cosa que dius, president, que és també extraordinària, que dius, el juliol del 36 calia triar armes o lletres. Jo pregunto, ens pots ampliar una mica què volies dir amb això d'aquestes paraules? Agafar les armes o les lletres? Sí. Havíem deixat l'Obiols sent comentarista polític als anys 30 i escaig, no? Ell agafa realment, i quan després torna també al diari de Sabadell fent unes editorials, quan es tramita l'Estatut de Núria, que després també el retallaran a les Corts, fa unes crítiques molt punyents als partits catalans, tant a Esquerra com a la Lliga, perquè ell no considera acceptable que un estatut que han votat els catalans el pugui retallar a Madrid. I només salva Carrasco i Formiguera, com sabeu, va ser l'únic diputat que es va oposar a aquelles retallades.
Però al cap de poc, l'any 34, així com hem vist l'Obiols poeta, l'Obiols crític literari, l'Obiols comentarista polític, l'any 34 fa el pas a la política i, encara que tindrà uns papers menors, juga el paper d'un partit polític que a mi m'ha interessat molt perquè d'alguna manera és una mica la continuació en política de tot aquest món d'aquests intel·lectuals, que era el Partit d'Acció Catalana, que potser us sonarà. Un partit que, tot i que potser socialment es situava entre la Lliga i Esquerra, nacionalment era molt més avançat que qualsevol d'ells. Era un partit que defensava el dret a l'autodeterminació i d'alguna manera és el partit de Pompeu Fabra fins al final de la seva vida, és el partit d'aquesta intel·lectualitat catalana que s'havia compromès. I ell anirà tinguent una sèrie de càrrecs en el partit i arribarà a ser secretari d'un conseller de la Generalitat, Martí Esteve, un conseller d'Acció Catalana, però que quan Companys és amnistiat i torna al govern doncs el nomena conseller. I per tant ell viurà el 18 de juliol del 36 al Palau de la Generalitat. O sigui, l'Obiols té aquesta virtut, a més a més de que tu l'acompanyes i resulta que és amic de Riba i és amic de Carner i de tota aquesta gent, resulta que després també políticament està amb Companys, està amb Nicolau d'Olwer, està amb els grans polítics també de les hores del moment. I això té molt interès perquè t'ajuda a entendre molt millor també l'època en la qual es mou Obiols. I aquestes paraules que deies d'això de la revolució no és del 39. Normalment, quan es parla de la revolució a la guerra, es parla després de l'aixecament feixista, quan realment la república aconsegueix dominar el feixisme, sí que es produeix una situació de descontrol en el país. Al juliol i a l'agost del 36 hi ha unes matances de capellans i de gent de la Lliga molt greus en el nostre país. I per personatges com l'Obiols, que no deixen de ser uns personatges liberals, liberals conservadors, d'un cert ordre, aquella revolució no l'entenen. Però és igual, ells estaran al costat de la república. I això em sembla molt important, és a dir, d'una forma absolutament majoritària, la intel·lectualitat catalana estarà al costat de la república, encara que a alguns els hagi repugnat aquells assassinats del 36 i que al curs de la guerra ells haurien preferit que les coses es fessin d'una altra manera, però estaran fins al final al costat de la república. I quan jo deia això que calia triar entre lletres o armes, és molts periodistes agafaran el fusell. El més conegut seria el Joan Sales, que és potser el que més recordarem. Però hi ha altres periodistes que faran el que ells en diran el front cultural, és a dir, el front cultural de la guerra. I això també és molt rellevant, perquè utilitzaran en aquests moments, la colla de Sabadell es fa seva la política cultural. Qui serà el director de la Institució de les Lletres Catalanes? Francesc Trabal. Qui és el responsable del servei de biblioteques al front, de fer arribar els llibres dels soldats? Joan Oliver. Qui és el director de la Revista de Catalunya? Armand Obiols. Vull dir que els tres, d'alguna manera, estan en un país en guerra fent unes coses increïbles. Perquè el que fa aquest país en guerra per la cultura catalana és realment extraordinari. I estan fins al final. I quan ara també deies això, que la família Obiols-Trabal estava en un neguit terrible, és perquè arriba el moment, 23 de febrer del 39, Barcelona cau el 26, però el 23 de febrer del 39 encara la majoria dels intel·lectuals catalans són a la ciutat. I han de sortir, perquè després de tot el que han escrit i després del que han dit els generals feixistes espanyols, els hi va la pell, després. Això ho veurem claríssimament amb Carles Rahola. I per tant han de sortir. I molts es pregunten, clar, Obiols, que s'havia acabat de casar i que tenia una filla d'1 any, aquell 39 diu, què fa? Doncs surto a l'exili. Però surten així, és a dir, Pompeu Fabra surt sense res, Rovira i Virgili, vull dir, ningú no havia preparat res, entre altres coses, perquè es considerava una mica
ser derrotista pensar que anaves a perdre la guerra, no? I per tant no hi havia un pla d'evacuació, no hi havia una seguretat, ningú havia tret calés per tenir calés a l'exili per poder tirar endavant, i bé, fins i tot hem de veure aquests intel·lectuals com, diguem, una mica convoiats per la Generalitat, que els envia un bibliobús, els envia un camió per treure'ls, el que sigui, no? Però aquí hi ha 150.000 persones que marxen a l'exili. Els que tu veies, els que veieu a Badalona passant per la carretera, fan tot aquest trajecte a peu, aniran a parar als camps de concentració francesos, d'Argelers, etc. Vull dir que, tot i el gran drama i la misèria, hi ha gent que encara dorm sota cobert, no? Que són aquests intel·lectuals catalans. Però que a mi em sembla que el seu compromís republicà, que els portarà a l'exili, que els portarà a morir a l'exili, tant Obiols com Trabal moriran a l'exili, doncs demostra un compromís amb la democràcia i amb la república i amb Catalunya extraordinari, no? Ja el tenim a l'exili. El tenim a l'exili. Ja està. Ara falta el xató. Ara falta arribar... Falta el xató i agradi una mica la Montserrat, perquè... El més important per mi del llibre acaba aquí. Vull dir que si no voleu llegir la resta... No, sí, l'heu de llegir tot perquè... Perquè aquest és l'Obiols que fa coses, és a dir, ha sigut director de la Revista de Catalunya l'any 38, treu un exemplar cada mes, en un país en guerra, una revista d'alta cultura, on hi escriu en els millors dels millors, també li dona una plataforma, està envoltat de tots els grans noms de la ploma catalana, no? Però ha fet això, ha fet els poemes, ha fet la crítica literària, ha fet de polític, ha fet de crític. Aquest és l'Obiols. A partir d'ara serà una altra cosa. I la presidenta Borràs, que és molt rodoreriana, ja riu, però vull dir, serà una altra cosa. I l'ha contaminat molt la postguerra, l'Obiols. Jo intentava que veiéssim una mica l'Obiols en ell mateix, és l'Obiols d'abans de la guerra. Qui va ser aquest home, no? Un intel·lectual català. Bé, doncs jo deia que per anar acabant hauríem de fer aquella cosa que quedava per fer. De fet, jo he agafat una frase, en aquest cas de l'Obiols, que es dedica, primer campi qui pugui, uns per aquí, uns per allà, però van tenir algú que els va dir, mira, hi ha un castell que potser hi podríeu anar. Jo tenia una altra versió, perquè jo vaig llegir, quan vaig estudiar ja de gran, vaig llegir la Carme Arnau i llavors tenia una altra novel·la en el meu cap amb la Rodoreda. Em pensava que aquelles escales de Viena és perquè ella se n'havia anat i havia vist que estava amb una altra senyora, resulta que era la filla. Jo m'havia fet una pel·lícula que no era exactament aquesta. Però bé, les paraules eren aquestes. Ell va intentar, tots van intentar ajudar-se, dintre de tot, abans de barallar-se, perquè no es van barallar, però abans van intentar ajudar-se i un coneixia l'altre, i a veure si podien arribar alguns diners, alguna cosa, perquè no tenien ni un duro per menjar. I m'ha fet també una emoció, potser és que ja soc gran i m'emociono, però una de l'Obiols que diu, enviava una carta que diu, podeu fer alguna cosa per nosaltres? O sigui, és molt dramàtic, no, això? Podeu fer alguna cosa per nosaltres? I després al final diu, perquè realment estem en una situació d'extrema penúria. És a dir, que quan un intel·lectual que ha viscut bé, relativament bé, sense necessitats extremes, es posa en aquest cas, i bé, la primera cosa que els van fer és aconseguir-los un xató de Roissy, que es veu que era bonic, anava venint la primavera, hi havia flors, hi havia passejades pels llocs, i bé, en principi van anar allà, i després es van anar distribuint. Alguns van marxar a Amèrica, el Cárdenas els va buscar un vaixell al final, jo conec molt l'August Blader, que van marxar també amb un altre vaixell, en fi, tots van espavilar. I aquests van quedar-se uns mesos, després van fer una pròrroga de mesos, potser s'hi devia quedar, no sé, 5 o 6 mesos a Roissy, i doncs jo li preguntava al president que ens recuperi la Montserrat i l'Obiols quan estaven a Roissy, i de fet com es va morir, perquè després ell va treballar alguna vegada en una part controvertida, que tampoc sé ben bé si és cert o no, que va estar en un camp nazi, però no sé fer què és, que havia de guanyar-se els diners. A mi m'havien explicat que la Rodoreda cosia colls de camisa a París i que tenia una amiga, molt amiga, que és l'Anna Murià, que va ser la que de fet li va donar suport moral. Jo vaig llegir les cartes de l'Anna Murià i d'ella, que són molt boniques, i explicava que no s'ho passava gaire bé. I l'Obiols, a part que
a mi m'ha subjugat com a crític, com a home de lluita, com a home, diguéssim, mai content de si mateix, que és una manera de progressar, també devia ser un home difícil. No crec que fos fàcil, l'Obiols, Em sembla que la Rodoreda, pobra, Déu-n'hi-do. Però bé, no ho sé, això ens ho explicarà el president, perquè jo sí que, abans d'acabar, us recomano que llegiu el llibre. És realment, jo, per entendre una mica aquest moment, no és només l'Obiols, és que l'Obiols és, si vols tu, el punt de paller, el pal de paller del llibre, però hi ha molta més cosa. I no s'acaba. Jo l'he llegit una vegada i mitja i tornaré a llegir, perquè hi ha coses que m'han quedat que no sé, que m'han una guiteja, perquè no sé ben bé, saps? Per tant, president, acaba aquesta preciositat i et estarem molt contents. Acabaré ràpid, hem d'acabar d'aquí 4 minuts, i em va molt bé perquè ens estalviarem tota la xafarderia sobre l'Obiols, perquè és el que d'alguna manera ha omplert més pàgines que jo aquests últims anys. De fet, el llibre ho veia una mica això, de dir, bueno, ja està bé tanta història amb la Rodoreda i tanta història de si va anar al camp de concentració i què va passar i no sé què, quan aquest home què va fer, perquè era conegut, no? De fet, fins a l'any 1960 i escaig, quan Rodoreda publica La plaça del Diamant i comença a vendre La plaça del Diamant, és la Mercè Rodoreda la que és la companya d'Armand Obiols, no al revés. Però, en fi, total, que només molt ràpid, què més va fer d'interessant l'Obiols després de la guerra? Ell tornarà a reprendre la revista Catalunya l'any 39, perquè hi ha l'obsessió, perduda la pàtria, perdut tot, què ens queda? La llengua. I per tant, l'obsessió de l'exili és la llengua, és la cultura. I en aquest sentit el tornen a anar a buscar amb ell per dirigir la revista Catalunya, perquè d'alguna manera l'havia convertit en un mite l'any 38, amb aquells exemplars durant la Guerra Civil. I després també, quan acabi la Segona Guerra Mundial, l'any 46-47, tornarà a ser el director de la revista Catalunya. Tot això i alguna englantina amb la qual va guanyar amb un poema que hauria de ser dintre de les antologies de la poesia catalana, que és l'Oda a Catalunya, de seva, és el que val la pena de l'Obiols. Per tant, és molt ràpid, l'Obiols de després de la Segona Guerra Mundial. I el món de la xafarderia és bàsicament el món de la seva relació amb Mercè Rodoreda, sobre el qual hi ha totes les teories que us podeu imaginar. Bé, tant Obiols com Rodoreda marxen a l'exili, cada un deixant un fill a darrere. Com sabeu, Rodoreda també havia tingut un fill i Obiols havia tingut una filla. Tots dos es troben en el castell de Roissy-en-Brie, castell que se'l busquen ells, se'l busca el Trabal, perquè la Generalitat no tenia un duro, no sap on posar tots aquests intel·lectuals, i ells es mouen. Per cert, aquesta carta que llegies és una carta que envia Obiols, que és el secretari del PEN Internacional, el president del PEN, que també com a secretari del PEN també té una importància l'Obiols. I total, en aquell castell on hi haurà Xavier Benguerel, on hi haurà Joan Oliver, on hi ha tota la família Trabal, etc., passarà un daltabaix. I el daltabaix és que la persona amb qui s'havia casat Obiols era ni més ni menys que Montserrat Trabal, la germana de Francesc Trabal. I total, en aquell castell es troben tota la família Trabal, en Francesc Trabal, la seva dona, el germà Trabal, la seva dona, la mare de Francesc Trabal, el Joan Oliver, la seva dona, i Obiols i Rodoreda s'enamoren. Aquelles passejades que deia, s'enamoren apassionadament. La primavera. Però imagineu-vos la situació. Si ell ha deixat la Montserrat Trabal a Sabadell i s'enamora de la Rodoreda en ple xató, al costat de tota la família Trabal. Doncs la trencadissa és brutal, perquè tant Oliver, Pere IV com Trabal es posen del costat de la Montserrat Trabal, de la deixada, diguem. I això arriba al punt que mai més no es tornaran a parlar. Entre altres motius també perquè se'n van cap a Xile, Trabal i Oliver. Però no es tornaran a parlar. Mai més, els grans amics, els que havien sigut la colla de Sabadell, els que han portat la política cultural del país durant la guerra, zero. És més, cada un acostuma a dir-ne pestes dels altres.
des de Xile diran que les poesies que comença a escriure Mercè Rodoreda és impossible que siguin de Mercè Rodoreda i són de l'Obiols, però la Mercè Rodoreda dirà que la novel·la que acaba de publicar Francesc Trabal, Temperatura, quan la publica allà és una merda. Vull dir que és un odi tremendo. Sí. I aquí comença, en canvi, l'aventura dels dos, de l'Obiols Rodoreda, que és una aventura amb molts alts i baixos, com us podeu imaginar, perquè són dues personalitats molt bèsties, però que arriben a una certa estabilitat a partir dels anys 60, quan Obiols ha aconseguit trobar una plaça de traductor en organismes internacionals, i on ell viu a Viena i Rodoreda viu a Ginebra, que això sempre, aquesta petita distància sempre va bé, no?, per mantenir una certa estabilitat matrimonial. Exacte, sí. I... Estàs molt enfadat, marxes i ja està. Sí, bueno, doncs des de Viena, clar, i així es van durant una mica, però em sembla que l'important d'anar-los seguint els dos és que acabes trobant-te que són dos éssers solitaris, però que un és el millor crític que la millor autora del país podia tenir. Segurament. I les cartes entre ells dos són sensacionals, perquè ell li fa de coach literari. Quan la Rodoreda no li dona el Sant Jordi per la plaça del Diamant, ell li diu: no et preocupis, tu escriu una obra que d'aquí 50 anys es facin tesis i d'aquí 100 anys es puguin llegir, deixa't estar i escriu a poc i deixa reposar. Bueno, hi ha tota una sèrie de consells, no? I ella els segueix. I també d'aquí ha sortit la llegenda de que si l'Obiols era el que escrivia, i no és veritat, o sigui, el geni és de la Rodoreda, amb ell li porta un rave a escriure, recordem, l'Obiols. Ell el que vol és llegir i es troba que la millor autora del país està escrivint per ell, perquè no escriu per ningú més, la Rodoreda, per ningú més, per ell. Però ell resulta que és el millor crític del país, no?, que també l'ajuda. I llavors aquesta combinació és una combinació que en el fons va anar molt bé a la literatura catalana, i això ens podríem quedar amb això. Llavors queda l'últim famós episodi de Viena, de que si l'Obiols havia traït a la Rodoreda i s'havia enamorat o tenia una altra parella. Jo no ho he sabut trobar i m'inclino del costat d'algunes biògrafes de Rodoreda que diuen que no va passar res. Jo crec que coneixent una mica l'Obiols, que s'havia d'enredar amb ningú més, i el que ell volia és estar en un cafè de Viena, anar prenent cafès i llegint el que la Rodoreda li enviava. Vull dir que jo ho veig una mica així, però clar, que és una relació no distant, molt respectuosa, és una relació intel·lectual, gairebé al final. Ha passat de ser una relació profundament passional, com és el 39 en el Chateau, a una relació epistolar, gairebé. Es veuen molt, perquè van molt amunt i avall, de Ginebra a Viena i de Viena a Ginebra, o a París, també, on continuen tenint la caseta, l'àtic aquell. L'àtic aquell que feia les camises, no? No. Posia camises, no sé, va que ets amb les camises i els colls. Les camises són de llamotges. Sí. Ho sabeu tot, Però, no, és luxe, que Ric em representa Borràs, perquè sempre he dit que una batalla entre els obiolistes i els rodorerians donaria molt de sí, no? Però tu si el plantegeu vosaltres dos. No, algun dia la farem. I crec que això és el més important, i així acabem a les 8. Moltes gràcies. Si sembla bé, fem un petit torn de preguntes, si algú té alguna pregunta, perquè si no la faig jo. Si no la faig jo. President i Teresa, tots dos, si ho he escoltat bé, Obiols representa amb el grup de Sabadell el fet de normalitzar l'escriptura en llengua catalana en un moment en què els mitjans de comunicació només és la premsa escrita, diguem-ne, i les revistes, no? Per tant, se'ls ha de donar aquest valor. A mi m'agradaria que féssim un exercici d'hipòtesi. Si Obiols assistís ara, què em pensaria de la situació de la llengua catalana després de l'esforç que va fer ell en aquells anys 20-30? Això el president. Jo soc avui la presentadora, però ja diria disbarats i no prefereixo no fer-ho. No, des del punt de vista del coneixement que heu expressat tan profund d'aquesta figura, com es trobaria ell ara, no? No, patiria, és a dir, no entendria res, en el sentit que si ens situem a 100 anys enrere gairebé, o als anys 20 i 30,
90% de la població catalana parlava en català i ara parla menys d'un terç, no? Llavors, això és el primer que no... Sí que ho entendria, perquè diria, ostres, el franquisme realment va fer una feina excel·lent, no? I nosaltres no hem estat capaços de revertir la situació de normalitat en la que ens situa el franquisme, no? Ens pensàvem que amb la normalització, amb la immersió, ho revertiríem i no. I aquí segur que hi ha responsabilitats polítiques, dels governs que hi ha hagut, dels presidents que hi ha hagut, etc. Segur, perquè això no ha passat. Però és que també en aquests moments estaria patint, a part d'això, primer, que aquesta no és la Catalunya de començaments de la transició dels 6 milions, sinó que és una Catalunya de 8 milions i pujant, i segona, que és una Catalunya que està els nostres joves permanentment connectats a això, i això parla en espanyol i en anglès. En espanyol i en anglès, i per tant, el drama que l'Oriol segurament diria, ostres, el que no va aconseguir acabar Franco ho acabarà la globalització? I aquesta seria una pregunta que és la que ens hem de fer una mica tots plegats, i per tant, en la situació d'emergència lingüística en la que estem, o es fan respostes excepcionals i d'emergència, o fent el que fèiem, és evident que no ens en sortirem. Impossible. Perquè quan ja estem en minoria els catalanoparlants en el nostre propi país, doncs és un canvi molt substancial. Durant el franquisme tampoc no havia passat això. Durant el franquisme encara hi ha una majoria catalanoparlant al país, amb tota la censura, prohibicions, el que vulguis, però hi ha una majoria. Ara no, ara hi ha una minoria, i revertir això en una situació de globalització, és que han d'estar sonant 400.000 alarmes vermelles. Ell de totes maneres diria, molt bé, però jo vaig a fer la revista Catalunya, superexcel·lent, pels Happy Few, que és l'únic que val la pena, o sigui, es refugiaria... Que bona, es refugiaria diria, feu sempre coses de qualitat, excel·lents, estan aquí, També sempre miren a dalt de tot. Teresa, vols afegir alguna cosa? No, jo no tinc res a afegir. Sense que t'empresonin, sisplau. No. El president és el que porta la... Jo era una que preguntava només. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Lo dels teus noms, jo he sentit alguna d'un Hermano Viola. Això, exacte. Has de fer molt d'esforç, perquè l'Hermano Viols... A veure... Hermano Viols. Es diu que ve d'aquí. I el motiu? Una mica de fer-ne... Es veu que aquest Hermano Viola era escolapi, a Sabadell era important, era un personatge molt important a l'escola. I és una mica homenatge, una mica burla. Hi ha totes les tesis. Sí. Doncs, moltes gràcies i farem un petit detall.